La pagesia està farta de veure com els seus beneficis cada vegada són més minsos. Es queixen que mentre els costos pugen a causa de l'encariment dels productes, els seus preus de venda es redueixen. Responent a la convocatòria d'Unió de Pagesos, més de 200 tractors han circulat aquest dijous pel centre de Tarragona, ocupant la plaça Imperial Tarraco i desplaçant-se finalment davant la seu dels serveis territorials al Departament d'Agricultura, on han tancat l'acció reivindicativa deixant bales de palla davant la porta de la institució. El sector alerta que el context actual provoca que siguin cada vegada menys les persones que es dediquen a cultivar la terra. No podem acceptar més que hàgim de plegar les explotacions, que els nostres fills tinguin que marxar de l'explotació, explotacions que en aquests moments eren competitives. Quin territori deixarem als nostres nets? I aquesta és ara ja una lluita que és continuada, que sabem que serà molt llarga, que és molt dura. Més enllà dels costos, la pagesia també assegura que les normatives tampoc els ajuden. Per un costat, demanen que s'estableixi la preferència comunitària dels productes europeus per combatre la competència de països tercers. També lamenten que la nova política agrària comuna de la Unió Europea estableixi obligacions, però sense cap mena de compensació a canvi. I en l'àmbit nacional reclamen al govern català mesures per revertir els danys de la fauna salvatge. La mobilització d'aquest dijous podria no ser l'última perquè la pagesia amenaça amb radicalitzar la seva postura si no arriben solucions.